Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya Lliure. És una producció de KA Radio. No hi ha pitjor dictadura que aquella que no és percebuda com a tal. Una dictadura disfressada de democràcia perdurarà sempre, perquè cap grup s'organitzarà per tal de desmuntar-la. Soc en David Raventós, aquest és el capítol 23 de Radio Hadrian. Agrair a les persones que cada cop major nombre ens doneu suport amb comentaris de recolzament. Nosaltres estem aquí per posar solució a la decepció, la desil·lusió, la desorientació originades per la traïció dels líders processistes que portem anunciant aquí que es produiria des que vam començar el mes de juny, i animar-vos i comentar-vos que estem mantenint entrevistes personals amb moltes persones que busqueu en la resistència independentista catalana una solució a la situació actual. Avui és divendres, encara que ho sentiu en diumenge. És un dia especial perquè és 17 de novembre, es compleixen 3 mesos de l'atemptat de bandera falsa a Barcelona a les Rambles. Radio Hadrian, en els seus programes 9, 10, 11 i 12, és l'únic mitjà de comunicació a Catalunya que ha manifestat que això és un atemptat de falsa bandera per perjudicar la independència. Ja veieu que la independència l'han tirat cap a les roques. I en aquests dies es parla, com ja vam avançar nosaltres, que l'imam de Ripoll tenia vinculacions amb el CNI, del qual era informador. En parlarem una mica després perquè aquest programa va farcit. També avui es fan 18 mesos, no és una data molt rodona però una mica sí. Recordeu que ens van dir que en 18 mesos des del 27 se declararia la independència, ja heu vist que no ho van fer. Avui fa 18 mesos que a mi em van tancar al psiquiàtric, i recordant aquell moment recomano qui pugui trobar l'àudio. El procés és ens estan enganyant, el procés és una estafa, on jo explicava a RAC1 el 3 de maig del 2016 que els líders catalans no declaraven la independència perquè no la volien. 18 mesos després és evident que no la volien, i per tant us animo a repescar aquell vídeo. Aquest programa és possiblement el més dur dels que hem fet, per tant és necessari afrontar-lo havent llegit i paït els 22 anteriors. En aquest programa farem un resum de la situació i un epitafi del procés. Explicarem la veritat de la dictadura franquista, processista que regeix a Catalunya, on estem absolutament tots controlats, on cap comunicació que tenim és privada, on res que fem és ignorat. Una situació semblant a la de l'Alemanya comunista, que recordeu en la pel·lícula aquella La vida dels altres, o el que podem imaginar de la Unió Soviètica. Però, com hem dit en la frase introductòria, com que no ho percebem com a dictadura, perquè la majoria de gent que segueix fent la seva vida ordenada mai percep que viu en dictadura, doncs la majoria fa tota la seva vida sense descobrir-ho. Parlarem de totes les declaracions que diuen que no eren majoria per la independència, que no podien esperar que Espanya reaccionés violentament, que volien evitar violència, que la via unilateral no és possible, és a dir, les cares de la traïció o les mentides que sempre fan falta per tapar altres mentides. Parlarem una mica d'actors secundaris com Santi Vila, Germà Gordó, Xavier Domènech o Dante Albano Fachin, i dels contactes o relació personal que jo he tingut amb algun d'ells, o que jo he tingut fins a dia d'avui, perquè és possible que després d'aquest programa no la segueixi tenint. Vull parlar de la historieta aquesta que han fet circular els unionistes sobre que una conspiració entre Venezuela, Snowden, Wikileaks i Rússia fent servir hackers, bots, trolls per influir a favor de la independència a Catalunya. Això és mentida i la veritat és el contrari. I també us explicaré coses que segurament us sobtaran, que he obtingut per relació directa en tots aquests, Venezuela, Snowden, Wikileaks i Rússia. Parlarem de l'entrevista entre Alex Salmond i Carles Puigdemont feta per Russia Today, i
en res és del que sembla. Explicarem com ja havia avançat el capítol 5, Marc Serra, el talp espanyol, ha marxat amb un cop de porta del PDeCAT, tal com ja vam anunciar que passaria. Sap greu fer-se el repel·lent, però tot el que anem anunciant aquí, i ningú més us explica, acaba passant. Parlarem una mica de l'atemptat a les Rambles, avui que es compleix 3 mesos de la falsa bandera. Intentarem explicar la intoxicació que es viu a les xarxes, concretament una nota que diu que no ens hem de fiar de La Vanguardia, El Periódico, i que ens hem de creure TV3, El Punt Avui, El Nació Digital i el VilaWeb. Un breu comentari sobre Daniel Stulin, del que ja hem parlat abans aquí, i explicar-vos què està fent la independència catalana per declarar la independència. Em poso seriós. Com dèiem a la frase d'entrada, la pitjor dictadura és aquella que no es percep com a tal. Jo fins al desembre del 2013 pensava que Catalunya era una democràcia i pensava que, erròniament, perquè m'ho han fet creure, podia pensar que Catalunya era una cosa molt diferent d'Espanya. Però la veritat és que quan tu estàs sotmès a un altre estat que comet genocidi contra tu de fa 300 anys, per a més que tu vulguis creure el contrari, no és una relació entre iguals, és una relació jeràrquica i de submissió. Per tant, tot el que estimem perquè tenim proper no deixa de ser espanyol. TV3 és una televisió espanyola en tant que encara no som independents. Així mateix ho és Catalunya Ràdio, ho són els Mossos d'Esquadra, ho són els nostres partits i ho són els nostres mitjans de comunicació, com ho són les nostres organitzacions socials com Òmnium i ANC i com ho són les nostres xarxes socials. Estem en una situació de submissió fa 300 anys. I la manera civilina i hàbil d'Espanya de mantenir aquesta submissió a la mort del general Franco, tot i que ja ens van dir que quedava todo atado y bien atado, és crear la vessant primer autonomista i després processista, que és tenir milers de persones que tenen un control absolut de la societat catalana de manera dictatorial, oculta, però bordant contra Espanya, perquè així el sentiment nacional català es refugi en falsos profetes o falsos flautistes, el que era Convergència i ara és PDeCAT, Esquerra, ara les CUP, en el seu moment Solidaritat, o TV3 o Catalunya Ràdio, o l'ANC o Òmnium, o aquestes noves creacions ara que ens han fet per seguir-nos enganyant, com Universitats per la República, Comitès de Defensa primer del referèndum, després de la República, Crida a la Democràcia... Tot això és espanyol fins que no siguem independents. I la funció que té no és portar-nos cap a la independència, sinó neutralitzar l'independentisme. Us explicaré avui, no per entrar en tema personal, però sí per explicar la magnitud de la dictadura que es viu a Catalunya i la majoria no ho sabeu. Quan el desembre del 2013 Artur Mas va plantejar aquella doble pregunta de vol que Catalunya sigui un estat i en cas afirmatiu vol que aquest estat sigui independent, aquella doble pregunta allò feia impossible fer un referèndum i allò només permetia fer una enquesta que van denominar procés participatiu. Quan jo vaig començar a plantar cara a aquella pregunta a les xarxes socials, el meu món va canviar. Centenars de perfils començaven a atacar-me a mi, que he sigut vicepresident de la FENEC i que el 2012 amb el Ramon Garner vam intentar la unitat independentista, fins que Oriol Junqueras la va rebentar. Ara ja sabem que treballa per Espanya, però aleshores pensava que era un incapaç. Jo no he de demostrar a ningú que sóc independentista. I quan vaig començar a rebre centenars d'atacs, però alguns que jo considerava amics meus, és a dir, em van començar a atacar, a insultar, a dir que estava boig, centenars de perfils, que és una cosa que s'ha mantingut durant els darrers 4 anys. Però això no va ser el pitjor. Persones que van fingir ser amigues meves, com un tal Bert Bern de Terrassa, com Quico Ventalló, que havíem coincidit a Solidaritat, com un tal Pau Vallejo, que era de Regrupament, com un tal Oriol, ara no recordo el cognom, que és DJ de Mataró, com una acabada guapa que es diu Núria Bonet, una rossa que són descapotables a Facebook i altres. Aquests, amb qui més o menys tenia una relació a Facebook, són els que van ser escollits per intentar treure-m'ho del cap. Això per una banda. I per altra banda, doncs, gent com Magí Ribas Alegret, per telèfon, dient-me que jo havia de ser el proper president de la Generalitat, que no us ho recomano. I
tota una sèrie de persones abocant-me a parlar amb gent notòria perquè em traiés del cap el que jo tenia clar, que és que aquella pregunta era una trampa per matar la independència. El més fort és que algunes d'aquestes persones que es feien passar per amigues meves després m'atacaven en públic en base a coses que havien sentit per telèfon. I el cas és que eren persones amb les quals jo tenia una certa afinitat, és a dir, persones en les que jo podia deixar-me, o que era possible que jo em pogués deixar influenciar. I el temps m'ha permès comprovar que del que estem parlant és que vivim en una societat controlada absolutament i al 100%. Cada conversa, totes les converses de telèfon, totes les converses a Messenger, totes les converses a WhatsApp i encara que us agrada creure que no, tot el que passa a Telegram, tot és controlat pels serveis secrets. I això va permetre que quan van veure que no funcionava això, després van passar una segona fase, on gent com Elisenda Pelusier, Joan Vives i Soler Vicenç i altra gent em van animar a parlar amb Carme Forcadell, amb Albert Pont, amb Alfons López Tena, perquè em traiessin del cap que allò era una trampa. Però com que jo no vaig afluixar, va ser al revés. Allò va servir per confirmar que no hi havia res. I va anar una passa més enllà i em van començar a amenaçar, com ja em van dir. Ells em van dir que si jo no parava, jo perdria la feina, el pis, la carrera professional, la salut i que em podien fer tancar un psiquiàtric i fer-me passar per boig. Bé, tristament tot això ha passat, però és que a més això va anar combinat, és a dir, per una banda es feien passar per amics meus i em deien vigila que jo tinc un client que li han fet això, i al mateix temps una persona que es diu Marc Sansano, o es fa dir Marc Sansano, va començar a demanar obertament a Facebook que algú es posés en contacte amb els meus amics o família perquè a mi em convenia un ingrés psiquiàtric per retirar-me de la circulació, perquè si no em farien mal. Una persona que li donava la raó era Jordi Sant Nicolàs, espia espanyol i rebentador de Solidaritat, i ara que està en un xiringuito que es diu CCI. Bé, això no va funcionar perquè el que vaig fer és agafar una impressió de pantalla que està al meu Facebook i aquí el que van fer és començar-me a suplicar que esborrés aquella foto, perquè clar, en realitat aquella foto, si no fos que és tot dictadura i no es pot anar enlloc, serviria de prova de terrorisme d'estat contra la meva persona. Ho guardo. Com que no vaig afluixar, em van enviar una dona, de la qual no diré el nom, que guarda certa similitud amb la meva exparella, que va dir que per què no anàvem a tenir sexe i així m'oblidaria de la política. Com això no va funcionar, una persona que es diu Tere B. Bonin, vinculada a un grupuscle que es diu Ara o Mai, que és d'aquests grupuscles que junt amb altres grupuscles com Catalunya Acció, Optic i altres submarins al servei d'Espanya fan aquestes coses perjudicials per a la independència, com xiulades al rei i manifestos contra segons què. Doncs aquesta organització, Ara o Mai, presidida per Carme Teixidor, amigueta dels espies Anarque i Joan Vives i Soler Vicenç, aquesta Tere B. Bonin em va coaccionar dient que si jo no deixava de donar problemes em demandarien fent servir l'advocat d'Ara o Mai com assetjador sexual. Quan jo li vaig contestar pel privat que jo no havia fet res d'allò, diu, així m'agrada, un dels que es reboten. Diu, si no tenim proves ens les inventarem. I acte seguit va enviar privats en els meus amics de Facebook fer-me passar falsament per assetjador sexual. També tinc una impressió de pantalla això en el meu Facebook. Com que això no va ser suficient, una persona vinculada a Felip Puig i que en una conversa pública en el mur de l'Amadeu Clavé va quedar que Felip Puig, ara no recordo quin, però havia estat vinculat en algun tema de corrupció. Aquesta persona, que ara té una certa fama a les xarxes socials, Jordi Mas Font, aquesta persona em va amenaçar que Convergència es querellaria contra mi per el fet de dir la veritat, per tot l'entorn de fer-me callar. El senyor Freddy Bentanach Xalaux, que porta 30 anys rebentant l'independentisme i que va rebentar Estat Català i que després va estar a Solidaritat i que ara és un dels principals sicaris d'aquest procés que ha mort, em va dir al carrer davant de testimonis que es moria de ganes de tallar-me el cap i m'ha estat difamant a les xarxes des d'aleshores. Com veieu, tots processistes, Estem parlant de gent als entorns d'Esquerra, als entorns de Solidaritat, als entorns d'Optic. Com que jo vaig seguir avançant i denunciant aquestes coses, doncs gent com Carles Santa Cruz, que és un dels amiguets d'Alfons López Tena al projecte espanyol Solidaritat,
i gent com Jordi Fornes van escriure llargs i detallats missatges a la gent del meu entorn definint i dient que jo estava boig i donant-me per paranoic i tota una sèrie de coses allunyades de la veritat. Però com veieu, tot processistes o tots suposats independentistes. Aquí és lo greu. Però és que a més han arribat al fet i és sibil·lí com actuen. Tots nosaltres tenim un fitxer. O si veieu la vida dels altres o veieu qualsevol cosa sobre la Unió Soviètica, tenen un fitxer de cada persona que viu a Catalunya. Alguns el tindran buit i de mi deuen tenir algun altre llibre. Però quan algú es converteix en una amenaça, el que més em queda d'aquelles dates és que quan jo vaig començar a portar la contrària, per una banda em deien, tu calla que no ets ningú. I això em va fer entendre la cruesa de la situació que vivim en Catalunya. I per això quan algú em diu, bueno, és que no pot ser que siguin tots, sí, són tots, perquè si no algú hauria denunciat el que m'ha passat a mi, o la doble declaració falsa d'independència, o algú ens hauria dit que Escòcia va ser una tupinada, o algú hauria dit que la Múria la van assassinar. És a dir, sí que són tots. Però és que aquesta frase em va ressonar al cap i ho vaig entendre. Jo no sóc ningú perquè jo denuncio l'estafa. Per tant, tothom que és algú està o forma part de la trampa, o està xanxatejat, o l'han comprat, o no hi entén més. L'etiqueta final només la sabrem quan la resistència independentista catalana declari la independència. Sabrem si algunes persones que col·laboren en aquesta doble estafa, com Lluís Llach, o persones que ens puguin caure simpàtiques, doncs si han rebut xantatge o no donen permès, o quin és el motiu que siguin còmplices d'aquesta traïció. Com que això encara tampoc no era suficient, jo vaig fer un vídeo que deia la pregunta trampa que mata la independència i això va fer que persones properes a mi rebessin trucades de l'espia espanyol Joan Vives i Soler Vicenç i del membre de l'ESCUP i els... ara se m'ha anat el nom del grup, però estem parlant de Titot de Brahms i de l'ESCUP, intimidant a persones per haver posat m'agrada en un vídeo que dura 10 minuts i que es diu La pregunta trampa que mata la independència. I avançant amb això, uns americans també amb unes impressions de pantalla que tinc em van dir que jo estava en perill de mort imminent, que me n'havia d'anar de casa i que havien parlat amb els serveis d'estat americans que em venien a recollir. D'això també tinc impressions de pantalla. És a dir, han fet absolutament tot. Però no, tot. He rebut amenaces, m'han ofert diners, també aquests americans, m'han ofert sexe, m'han intimidat judicialment. Un tio com Joe C. Bascuñana, em va bramar el telèfon dient que vindrien a rebentar-me a casa ja aquella mateixa tarda. S'han posat en contacte amb gent de l'entorn que em donava suport per fingir que s'havien enamorat d'ells i posar-los en contra meu. Però el més pervers de com actuen, tot això, la majoria de coses hi ha coses per demostrar-ho i la resta, doncs, veient que m'han fet tancar el psiquiàtric i torturat químicament, jo penso que l'altre costa poc de creure això. Però una de les coses pitjor és heu d'entendre que tots estem envoltats de gent que treballen per Espanya i creiem que treballen per Catalunya. No vol dir que tots ells ho sàpiguen. Pot haver persones que treballen per una cambra de comerç o per Òmnium o per l'ANC o per Convergència, PDeCAT o per Esquerra, que creuen en el seu partit i no saben que el seu partit treballa per Espanya. Però hi ha milers de persones que formen part d'aquesta xarxa d'espionatge a favor d'Espanya i són persones que sempre ells, com que llegeixen totes les converses, he tingut prova recent de persones que les han obligat a deixar de parlar amb mi, com que llegeixen totes les converses i ells tenen, cada persona d'aquest país, tenim 6, 8, 10, 12, 15, 100 persones que treballen per Espanya, i ells llegeixen les meves converses de Messenger, quan veuen que jo parlo amb algú per Messenger, trien les persones de l'entorn d'aquella persona que puguin tenir major ascendent sobre ella. Pues imagineu que una persona que apenas em coneix a mi o que sent aquest programa per primer cop i que diu, ostres, el que diu el David és veritat, podria quedar amb ell o podria parlar més amb ell. Doncs quan se m'envien missatges per parlar, això ho detecten. I llavors què fan? De dir, quines persones tenim a l'entorn d'aquest noi que s'ha posat en contacte amb el David? Ah, sí, mira, què tenim? Tenim aquest, qui és aquest? O és el seu cap, és el seu superior a l'ANC, o és el seu cap a la feina, o és el seu pare, o és la seva nòvia. I són aquestes persones
les que reben l'encàrrec de dir-li que estic boig, que sóc un unionista, que sóc un conspiranoic, que sóc un flipat. Estem parlant d'això. Estem parlant de que Catalunya és una dictadura criminal com els pitjors règims totalitaris que pugueu imaginar. Per això la Muriel va morir assassinada. Per això a mi em van tancar criminalment. Per això m'han fet totes les coses que us he anunciat que em van fer. Per això quan em vaig posar en vaga de fam van ordenar que es censurés la meva vaga de fam. Per això amb el coneixement del Parlament i Govern de Catalunya em van tancar i em van torturar químicament durant 62 dies. I per això no tenim la independència, perquè tots els nostres, el nostre govern, el nostre Parlament, els nostres mitjans de comunicació, les nostres xarxes socials, ANC i Òmnium, tots treballen per Espanya i es tracta de fer allò tan lampedusià de canviar-ho tot perquè no canviï res. Hi ha moltes persones que treballen per Espanya i no ho saben, perquè no en són conscients, perquè treballen per un partit o una organització que no saben que a nivell de dalt de tot treballa per Espanya. No és una qüestió només de democràcia, és una qüestió de que vivim en una dictadura franquista. Senzillament la van maquillar una mica el 1975 amb aquella tornada traïdora de Tarradellas, que en realitat va ser una claudicació, i per això no teníem, des de que l'estat espanyol va neutralitzar les consultes creant l'ANC i des de que va matar reagrupament creant Solidaritat, no teníem res a fer. Poso exemples personals. Fabià Rubio, que és la persona que va muntar el xiringuito aquell de Som Ràdio durant uns mesos per matar reagrupament i potenciar Solidaritat, és una persona que va donar un cop d'estat contra el Ramon Carné, el Cercle Català de Negocis, encara que després se li va poder donar la volta. Doncs aquesta mateixa persona, Fabià Rubio, per no dir res, em va convidar a dinar i ell va venir amb el Rubén Novoa, que és una persona que allà on va fa mal i que va agafar notorietat per enviar-li una bala a Rivera, cosa que ens dona mal nom a tots els independentistes. Doncs aquests dos suposadament eren un dinar per 16 persones i quan arribo només eren ells dos i jo i van estar 2 hores intentant convèncer-me de que deixés d'anar contra la pregunta trampa. Fabià Rubio, el mateix, un de Solidaritat també, Novoa, un altre de Solidaritat, el projecte espanyol per matar la independència, i aquest Fabià Rubio que havia donat un cop d'estat contra Ramon Carné. El nombre de persones que han actuat maliciosament contra Ramon Carné i també contra mi fan que no pugui ser casualitat. I per tant, aquest és el país que tenim i per això no som independents, perquè mai s'ha plantejat que en fóssim, perquè des del 2010 tots els que coneixeu i estimeu, Forcadell, Puigdemont, Mas, Junqueras, les CUP, TV3, Sánchez, Partal, Cuixart, Sánchez, estan aquí per impedir que la tinguem. Vivim en una dictadura criminal que no és percebuda com a tal. Però molts ens anem a donar compte ja amb la doble declaració de l'octubre i lluitem per canviar-ho. Però només l'arribada de la independència de mans de la resistència independentista catalana permetrà acabar amb la dictadura soterrada de la que alguns hem sigut víctimes. Com ja hem dit en altres capítols, i entenent el que hem dit ja, jo no ho he dit, ho acabo de dir ara. Quan vaig veure que res a Catalunya era de fiar, vaig fer un intent d'anar amb els espanyols dignes i vaig fer intents amb Fachín, Garzón de Izquierda Unida, Jordi Évole, el Gran Wyoming i Monedero de Podemos. Cap contesta de ningú. Quan vaig veure això, jo he fet intents fora amb Edward Snowden, amb Wikileaks, amb Rússia, amb Venezuela, que en parlarem després, amb mitjans de comunicació de tot el món i amb Daniel Stulin, amb tota aquesta gent que ara apareix per aquí a fer mal, perquè el meu cervell em deia el següent. Per això quan dic són tots és perquè són tots. Quan acabes les pantalles a Catalunya i veus que tothom a Catalunya que mana treballa perquè mai puguem ser independents, et planteges si pot haver algú a Espanya de bona fe. I intentes amb aquests que hem dit. Wyoming, Évole, Monedero, que era el número 2 d'Iglesias en aquell moment, Fachín i Garzón de Izquierda Unida. Ningú va contestar. I aleshores vas a nivell mundial i veus que Wikileaks és mentida també, que Venezuela no és en realitat enemiga dels Estats Units, sinó que ho fan veure, i que Maduro ve a matar l'herència de Chávez i no té res a veure amb Chávez, veus que les friccions amb Rússia són falses, veus que Russia Today no és veritat, o Russian Times, em confonc sempre, RT, en qualsevol cas, i veus que Edward Snowden és una invenció, i veus que tot és mentida al món. Al món no hi ha els conflictes que ens diuen,
són mentida. D'acord? Aclarit això, el procés ja l'hem donat per mort en aquest programa, ja vam dir el procés ha mort vist que la lluita per la independència. Els objectius del món, com hem vist que tots juguen junts, el que interessa al món és matar la independència de Catalunya, fer veure que al món hi ha democràcia, protegir tots aquests infiltrats o col·laboracionistes que treballen per mantenir aquest sistema, impedir l'efecte dominó de la independència de Catalunya que en porti d'altres, matar-ho per sempre més, i ja veieu que estan desanimant la gent perquè això mori per sempre més, i a sobre burlar-se de nosaltres. Com fan això? Dominant tots els equips però fent veure que es barallen. Ja vam parlar... Ja sabem que els unionistes treballen per Espanya, però és que tots els processistes, inclosos els que estan ara empresonats i els que estan exiliats, treballen per Espanya, els pactistes de l'àrea de Podemos, Comuns, Roures i Público i la Sexta i tots aquests també, i els partits el que jo deia confusionistes, però que un bon company em va dir que podríem dir partits instrumentals del règim, són tots aquests partits que Espanya es va inventant. Va ser el PI en el seu moment, va ser Solidaritat, i ara xiringuitos, com ho dic, Catalunya Acció, CCI, totes aquestes coses que Espanya s'inventa per impedir que la gent que va obrint els ulls arribi a la resistència independentista catalana. Per tant, això, com ja hem dit que llegeixen totes les converses, doncs les persones que s'aproximen a nosaltres no falla que reben trucades dels grupuscles aquests, de gent com Fornes o Josep Maria Rosselló o la Monià Molina, o tota aquesta gent, per impedir que s'acosteu a nosaltres. I ja hem vist que l'estratègia, i si ho veieu tot va per aquí, vam parlar de la carta de 170 persones, no paren de dir-ho, no paren de lloar el procés britànic. L'objectiu és anar augmentant la tensió perquè acabem fent un referèndum perdut, que és l'estratègia que el món fa servir per matar les independències, igual que Quebec i igual que Escòcia. Ja hem dit quins són els objectius del món, quins són els equips que tenen i com ho tenen pensat. I en aquesta línia entren les lamentables declaracions d'aquesta setmana, que només es poden fer perquè tenen tots els mitjans de comunicació, les xarxes socials, i ho tenen tot. Hem sentit dir Joan Tardà, el mateix que va dir que no sabia que estava en vaga de fam, dient que no som majoria. Hem sentit Comín, que és aquest enxufat que es van inventar del no-res, que el van passar dels socialistes a Esquerra, perquè com que tots dos són partits espanyols no hi ha cap problema a canviar-se. Tenim Puigdemont dient que no es podia preveure la resposta espanyola. Quina barra. I pretendre que han volgut evitar la violència. Sí, han volgut evitar la violència, uns s'han rendit i altres han fugit. I ha anat encara més enllà Anna Simó dient que la via unilateral no servia per aquesta legislatura ni per la vinent. És a dir, hem anat 40 anys enrere, aquells que deien ni un pas enrere, doncs n'hem anat 2. O sigui, a part de no declarar la independència i trair-nos 2 vegades el 10 i el 27, ara ja la descarten per la següent. Estem parlant d'una traïció històrica a Catalunya i d'una burla, i per això calen força nous moviments amb nous lideratges i noves persones. I per això nosaltres de la resistència hem donat llibertat de vot per les eleccions del 21 de desembre. Espanya ja ha decidit el que ha de passar, perquè han decidit que hi hagi eleccions, han decidit quan són, han decidit quantes llistes s'hi presenten, han decidit quins programes electorals tenen i han decidit que els mitjans de comunicació decideixin qui guanya. I a més tenen Indra. Per tant, no ens posem pedres al fetge. Nosaltres estem construint un projecte que viu al marge d'aquestes eleccions virtuals, cadascú que faci el que vulgui, però després que es posi en contacte amb la resistència. És a dir, les eleccions del 29 de desembre és com jugar al Monopoly, i després, si realment el que voleu és incidir a la història de Catalunya, us esperem amb els braços oberts. Voldria parlar d'alguns actors secundaris en aquest procés. De Santi Vila se n'ha parlat i és un dels dolents oficials perquè va dimitir el dia abans de la declaració, però si partint de que no va haver-hi declaració ja estem parlant d'una escenificació. També Germà Gordó, Xavier Domènech o Dante Albano Fachin. Tots aquests han sortit a la tele. Quan algú surt a la tele, ja ho hem aclarit, hem explicat que vivim en una dictadura com la de l'Alemanya comunista. A l'Alemanya comunista no surt ningú bona persona a la televisió, oi que sí? Doncs aquí el mateix. Quan Santi Vila surt per TV3 o altres mitjans és perquè treballa pels dolents. Xavier Domènech, que és professor universitari, com molts talps, que el van promocionar ja a la manifestació aquella, que no para de sortir a TV3, que surt al Polònia i que és el cap de llista pels comuns, per tant, mala peça al taler. Dante Albano Fachin, que ens l'han promocionat molt també, que és una persona a la que jo vaig demanar ajuda quan ell tenia cafè amb llet,
aquest cafè amb llet que el deu haver finançat el CNI, encara que han fet pera, que era per crowdfunding, sempre ens enganyen, i que aquesta creació artificial ja està ell al Parlament i notori i la seva dona al Parlament de Madrid. Hosti, han fet 2 en 1 aquests, Doncs jo li vaig demanar ajuda per explicar que des de Convergència m'amenaçaven, em va ignorar, i després quan un amic meu que estaven fent negociacions per treballar professionalment junts li va dir que parlés amb mi, el que va fer és tallar la relació professional o el contacte professional amb el meu amic. O sigui que estem parlant d'una persona totalitària falsa i que és el contrari del que predica, Dante Albano Fachin. Val? Per tant, aquests 3. I voldria parlar una mica més de Germà Gordó, perquè és el que he pogut conèixer més. Jo he tingut 2 entrevistes en els darrers mesos amb el senyor Germà Gordó, perquè ens vam conèixer via Facebook, i pel sentit de que tot i que està encausat en un tema de corrupció i que és de la Vives, de la FENEC de Vives, i que ha estat convergent i conseller de Justícia, ha dit tota una sèrie de coses que em feien desconfiar d'ell, però com que sé que no ens podem creure res del que ens diuen els mitjans de comunicació, va ser interessant per mi parlar amb ell. Perquè, com ja vam dir en el capítol 5, destruir Convergència és un objectiu important de l'estat espanyol, i llavors per mi era important, com li vaig dir ell mateix, això no ho tinc gravat perquè ell em va obligar a treure la bateria del mòbil, val? Això ja indica de què estem parlant. Doncs ens hem vist 2 vegades, jo havia d'aclarir si ell era víctima de la destrucció de Convergència o n'era còmplice. Val? I bueno, allà hem tingut converses on ell ha demostrat ser una de les persones més intel·ligents que té el sistema i bueno, m'ha anat donant raó en algunes coses, ha confirmat una sèrie de coses, però el resum és que ell és una persona que va tolerar que jo fos tancat al psiquiàtric i no va fer res com a membre del Parlament, i és còmplice de les 2 falses declaracions d'independència en les quals no ha fet res. I ell, sent jurista, no pot dir que no sap que ens l'han colat 2 vegades. Ell m'ha anat seguint la corrent amb missatgets a Messenger anar fent, però la carta decisiva ja sé quan ahir o abans d'ahir el veig que Antena 3 de Roures li treuen allà i ell ens diu que ha anat a veure 4 consellers que sap que són actors, que no estan empresonats, i diu que els va veure com a amic i com a actor, com a advocat, per tant un amic d'uns actors que treballen per Espanya lluny, millor que a prop. I després Susana Griso li pregunta que què farà electoralment ell i li donen bola. Per tant, per mi ja m'ha quedat clar. Una persona que li van mantenir a l'escó perquè es pugui publicitar, que és amic dels actors i que el que va voler fer és treure'm informació, i per això s'ha reunit amb mi 2 vegades per intentar treure informació de quins moviments preparem la resistència independentista. Al veure'l sortir a la tele i que el promocionen electoralment, el sistema, l'Antena 3 de Roures no promocionaria ningú que treballa per Catalunya, la qual cosa vol dir que només pot treballar per Espanya, però el fet de que s'hagi vist 2 vegades amb nosaltres el vull comentar aquí, primer perquè ja no estem per bromes, Gordó, i perquè ens confirma 2 coses. Cap persona que és membre del Parlament de Catalunya i que ha estat conseller de Justícia perd el temps veient-se 2 hores amb algú que està boig, com suposadament fan córrer. Això per una banda. Però per altra, que ens dediquin a algú del seu nivell, una persona d'aquest nivell, a intentar treure'ns informació vol dir, i fan bé, que ens consideren una amenaça. Per tant, a reveure, germà. I hem parlat d'aquest. Santi Vila, ja n'hem parlat abans. El fan servir per atacar contra aquest, per protegir contra els altres. 2 temes basats també en experiència més o menys personal. S'ha fet córrer que hi ha una conspiració entre Venezuela, Snowden, Wikileaks i Rússia. Wikileaks, recomano el capítol 8 on ja vam explicar que treballa pels amos del món, i recomano aquell programa. Ja vam dir que estan per protegir que la gent no sàpiga la veritat, perquè els dissidents anem a portar-los informació directament, com vaig fer jo, per tenir excusa per controlar les comunicacions i per intoxicar. Snowden és una creació artificial també, recolzada per Rússia, però i per tant jo vaig anar a Wikileaks i em van trair. Snowden vaig intentar parlar amb ell i em va contestar d'una manera que ni fu ni fa, però voldria parlar de Rússia i Venezuela. Jo l'any 2015, quan rebia amenaces de mort i de tot tipus,
em vaig plantejar marxar d'aquí, perquè jo vaig veure que aquest país és una dictadura i aleshores què vaig pensar? Dic, bueno, doncs enemics del bloc occidental podrien ser Venezuela i Rússia, i com que jo estava molt apretat em vaig plantejar demanar asil polític a aquests llocs. Bueno, amb Rússia vaig anar al consulat i em trobo allà ni més ni menys a la porta algú que havia estat a Renovament i Solidaritat, que és una cosa que ja em va posar els pèls de punta. I ell em va donar un email i jo vaig intentar 3 vegades parlar amb ells i no m'han contestat. És curiós perquè una persona com jo que té informació per trencar el Regne Unit i per trencar Espanya, val? És a dir, si el que nosaltres sabem que Rússia no pot ser que no ho sàpiga, serviria per trencar el Regne Unit i per trencar Espanya. Si tenim en compte que són 2 països de la OTAN i que suposadament Rússia i Estats Units són adversaris, no guarda cap lògica que ells no es posin en contacte amb mi. Però és que més enllà no s'hi han posat ara tampoc. Després d'una vegada fa un segrest, 23 episodis d'aquest programa que han sentit acumuladament més de 26.000 persones, si Rússia volgués fer mal als Estats Units o si volgués fer mal a Espanya, s'hagués posat en contacte amb nosaltres. I no només no ho han fet, sinó que han ignorat els intents que nosaltres hem fet. Wikileaks m'ha enganyat directament i Snowden m'ha ignorat. Wikileaks i Snowden han sigut creats o ajudats per Guardian, que ja vam explicar que en realitat és un pamflet que va publicar que els independentistes som xenòfobs en un article fet per Stephen Burgen. Stephen Burgen, el soci fundador de Catalonia Today amb l'infiltrat Carles Puigdemont, com expliquem al capítol 3 de Radio Hatred. Per tant, Snowden no és el que sembla, Wikileaks no és el que sembla, sinó tot el contrari, i Rússia no té l'animadversió versus Estats Units que figuren. I en Venezuela, doncs Venezuela també suposada enemiga d'Espanya, jo quan rebia amenaces i estava tan agobiat em vaig plantejar i vam anar a veure el cònsol de Venezuela a Barcelona explicant el que passava i dient que estava disposat a anar allà i a desmuntar l'estat espanyol en base al que sabíem de Catalunya. Ells han de tenir més informació de la que tinc jo i ells no poden tenir una informació contrària a la que jo tinc, que és que Puigdemont, Mas, Forcadell, Junqueras són agents espanyols per rebentar la independència. I primer em van atendre molt bé, però la segona, quan vam anar allà i ens van passar una secretària i no ens han rebut mai més. És a dir, això és mentida tot. Un país que diuen que és una dictadura i que està assetjat per tot arreu i li ve algú amb formació, amb informació i que es planteja demanar asil polític a la inversa, per entendre'ns m'haurien d'haver posat la catifa vermella i en canvi em van ignorar absolutament. Això demostra que ni Venezuela, Maduro està posat allà per matar l'herència de Chávez, no per continuar-la. Això n'hem parlat amb gent de Venezuela. Per tant, no us creieu res del que veieu. És a dir, si Rússia, Venezuela, Snowden i Wikileaks volguessin la independència de Catalunya, ho tenen tan fàcil com no haver-me traït Wikileaks, no haver-me ignorat Snowden, no haver ignorat Rússia i no haver-me ignorat Venezuela. Per tant, res d'això és veritat i tots juguen junts. No puc entrar més en detall perquè no sóc expert en cap d'aquests, amb Rússia o en Venezuela, però sí que la impressió que he tingut directa és que són el contrari del que diuen. S'haurien d'haver posat alegres de poder rebentar els seus suposats enemics. Si no intenten, és que no són enemics. És així de cru. Una de les notícies també ha estat l'entrevista d'Alex Salmond a Carles Puigdemont a RT, a Russian Times o Russia Today. Doncs bé, jo entre les coses que vaig fer, jo vaig parlar amb Telesur, que és la televisió de Venezuela també, i també van passar de mi, i també vaig contactar amb Russian Times explicant que teníem informació per desmuntar això, i van passar de mi. Sense anar més lluny, a Russian Times hi ha sortit l'espia espanyola Anarquer. Per tant, i jo he intentat en Russian Times, no m'han fet cas, i amb Al Jazeera, que també hi ha gent que es pensa que treballa contra els Estats Units, bueno, són aquestes coses que ens fan creure. Al Jazeera hi vam parlar el 27 de setembre del 2015 i ja vam veure que no són res no són antisistema en absolut. I per tant, Alex Salmond, que ja sabem i hem explicat que és un espia contrari a Escòcia, és un mercenari antiescocès, que per això va permetre que els hi robessin el referèndum, que per això no va fer res per denunciar el referèndum, que per això ha padrinat el talp Nicola Sturgeon a ser primera ministra i que per això està al Consell Britànic de la Reina d'Anglaterra, cosa que és incompatible amb ser independentista. Fa un programa a Russian Times, que és un mitjà del nou ordre mundial, i entrevista a Carles Puigdemont, que és un talp també, i tot queda a casa. El nivell de mentida que ens fan creure és que Russian Times o Russia Today
és un mitjà independent que porta Alex Salmond i Alex Salmond porta Carles Puigdemont, però en realitat tots aquests treballen pels interessos occidentals d'Espanya i de la OTAN. I ens tenen tan enganyats, però és que a més això després ens ho passen a VilaWeb o surt a la BBC. I també surt al The National i surt a La Vanguardia. És a dir, ho fem entrar per una via suposadament alternativa, com RT, però n'acaba parlant la BBC i La Vanguardia, amb la qual tot és una gran farsa. És igual per on ho entris, si al final n'acaba parlant tothom. Les coses de les que no es vol que es parli, com l'assassinat de la Múriel o el meu tancament, no entren per cap mitjà. Perquè entris per on entris, avui en dia tots comenten tot. Per tant, ells han de tenir tots els mitjans del món perquè no entri res per cap lloc. I quan una cosa han de fer veure que és contrària als interessos, la fan entrar per RT, o la fan entrar per Telesur, o la fan entrar per VilaWeb. Perquè ens pensem que aquests treballen per nosaltres. I és una entrevista on Puigdemont es mostra obert al pacte i torna a parlar de la via escocesa i parlen de negociació i negociació i negociació, amb la qual cosa confirma el que sabem, que ells busquen un referèndum pactat i perdut com a Escòcia i a Quebec. I per acabar, Salmond vergonyosament diu que Escòcia i Catalunya no tenen res a veure. Ells saben que nosaltres estem vinculant Escòcia i Catalunya per tombar els dos règims i ens contraprogramen, oi, Salmond? I a sobre diu que ell no està per la independència de Catalunya, que ell el que vol és que puguem votar democràticament, etc. És a dir, donen per mort tot el que hem fet, hem guanyat ja 4 vegades, 3, l'hem declarat 2, però hem de tornar a jugar, hem de seguir jugant fins que perdem. I Alex Salmond, RT i Carles Puigdemont juguen a l'equip dels amos del món. I així estem. Un breu comentari perquè el personatge no mereix més. Vam dir en el capítol 5 com destruir Convergència era un objectiu prioritari de Convergència, de l'estat espanyol, i entre les moltes coses que dèiem, ja ho hem vist avui també, és a dir, que Germà Gordó es pugui presentar i pugui agafar uns milers de vots que serien pel PDeCAT i que al final no siguin a cap escó, és una manera de destruir Convergència o el llegat de Convergència. I també en aquell capítol 5 parlàvem de que Marc Serra, el talp espanyol infiltrat per Lídia Heredia ja el programa em sembla que es deia Banda Ampla de TV3 el 2010, que després va rebentar Solidaritat i que ha fet mal contra l'SCUP i contra Regrupament. Regrupament, projecte català, l'SCUP, projecte espanyol, però els ataca per dissimular. Doncs s'han anat donant portada del PDeCAT i fent una carta molt llarga acusant-los de moltes coses. Com és un espia espanyol que té milers de seguidors gràcies a que Espanya l'ha fet créixer i l'ha promocionat, doncs ja tenim una punyalada més al PDeCAT. I és trist de dir-ho, però ja ho vam dir. Anem entrant a la part final del programa. Avui, com dèiem, fa 3 mesos de la falsa bandera a Catalunya, una falsa bandera que vam desmuntar als tsunamis del 9 al 12, que va servir per potenciar Trapero, que va servir per atemorir el poble de Catalunya de cara a violència que ha vingut després. I ara, tot just, es descobreix que l'imam de Ripoll era informant del CNI. Clar, això combina malament amb el fet que ens diguin que s'ha mort i va desaparèixer. El més normal és que estigui en un programa de protecció de testimonis, no? Tu ets informant del CNI, fas una cosa i desapareixes a la bomba del Canà. No té cap sentit. El més normal és que aquesta persona estigui vivint en algun altre lloc. Com ja vam aclarir els programes 9 a 12 que recomanem tornar a sentir, res del que ens han dit és veritat. Ens han ocultat els vídeos reals, ens han mentit en l'hora, els han executat o fet desaparèixer tots, han aparegut documents que no havien de ser allà, els vídeos que hem vist són cinematogràfics i estan digitalitzats, i que siguin de Ripoll no hi ha qui s'ho cregui. Per tant, és un bon moment, avui que fa 3 mesos, per repescar els capítols 9 a 12 i entendre què va ser realment els atacs a Barcelona. Arribant ja als punts finals, parlar només de la intoxicació a les xarxes i una mica d'aquest Daniel Stulin i de què estem fent la resistència catalana, i us deixarem descansar per avui. La intoxicació a les xarxes no para. El CNI està fent córrer tota documentació presumptament processista, dient de recolzar el president, dient que era una jugada mestra, dient que la CIA vol la independència, dient que no passarà res, estem a la ruta de la seda, explicant que la EFTA, i no sé, tota una sèrie de coses surrealistes, però com que la gent s'ho vol creure i com que es pensa que venen dels seus,
perquè la gent es pensa que Òmnium o ANC o PDeCAT o Convergència o TV3 o Catalunya Ràdio o VilaWeb treballen per nosaltres, doncs estan indefensos. I l'última és dir que hi ha guerra psicològica i que ens hem de guardar de La Vanguardia, del Periódico i de RAC1 i que només ens hem de refiar de TV3, de Nació Digital, de VilaWeb i de Punt Avui. I aquí la trampa és criminal, perquè VilaWeb ja porta dies fent digitals infumables, per tal, és amic íntim de Puigdemont, que el van xufar al Punt Avui. Compartien oficines quan un duia VilaWeb i l'altre Catalonia Today. Va fer un editorial fastigós negant que Barcelona fos una falsa bandera. I porta una setmana fent uns contorsionismes que si no fos una mala persona que no té consciència tindria nàusees de si mateix. Dient que, home, esclar que s'ha declarat la república perquè si no com podrien no reconèixer altres països? Doncs molt fàcil per tal. Escolta, t'ho explico. Tots jugant junts en aquesta obra de teatre. Tot el món sap que és necessari salvar els tals Puigdemont, Junqueras i Forcadell que han traït el poble de Catalunya. Per tant, han de dir alguns països que no ho reconeixen per mantenir la ficció de que aquests van fer alguna cosa. I tu fas uns articles perprementals intentant explicar això. I també vas dir que era normal que els reconeixements triguessin unes setmanes. Portes ja molt temps per tal fet de palanganero del règim processista. O sigui que VilaWeb treballa per Espanya. TV3 ja sabem que treballa per Espanya. Només cal veure-la, només cal veure que els van censurar perquè no parlessin de la meva vaga de fam. El Punt Avui el porta Xavi Xiro, el Punt Avui Puigdemont ja ha treballat i Xavi Xiro, director, és un dels amics íntims de Puigdemont, és a dir, amic íntim i enxufat de Puigdemont, amic íntim i enxufat de Puigdemont, TV3, que rep ordres de Puigdemont i ens queda el Nació Digital. Nació Digital, que té molts diners que venen d'Espanya, muntat per l'espanyol José Antic, que la revista No Mongolia deia que rebia sobres de Bárcenas, que té tots els enxufats de Vives i han escrit articles en Arquer, però hi escriuen Enric Vila, Bernat de Déu, Jordi Graupera, tots els enxufats de Vives i que treballen per Espanya, que és un diari que em va difamar quan la meva vaga de fam. Per tant, TV3 espanyola, Punt Avui espanyol, Nació Digital espanyol i VilaWeb espanyol. Espanya ens diu que no ens fem cas de La Vanguardia i tal perquè els que ens mataran són VilaWeb, Nació Digital no, el Nacional, Punt Avui i TV3. Mireu com ens intoxiquen, Ens diuen de fugir d'aquells. Fugiu del polidolent, que és el polivol que us matarà. Entrant ja en la part final, Daniel Stulin, que és una persona de la que hem parlat en aquest programa, és que sempre es van repetint els mateixos. Daniel Stulin, expert en Club Bilderberg, que també em va ignorar quan li vaig demanar ajuda, i que vam parlar d'ell perquè va dir que tranquils que la CIA volia la independència de Catalunya. Pues, si et descuides, Stulin. I que havia sortit també, recordo, en un programa de Xavier Bosch parlant d'aquestes coses, que ell també diu que Wikileaks és mentida, perquè a vegades et menteixen dient part de la veritat. Doncs va sortir un programa amb Elena García Melero i va dir que els andalusos no treballen i tots aquests tòpics, que independentment de l'opinió que un pugui tenir d'un lloc o d'altre, és una cosa que avui en dia només perjudica la independència. I això ens ho treuen a TV3 i a l'endemà a Antena 3 doncs ho recullen també. I és una cosa que perjudica la independència. I ja tenim Daniel Stulin que dient que si la CIA no sé què, que si qual, i ara perjudicant la independència amb aquest pollo. I ho fa en el programa d'Elena García Melero. Elena García Melero també militant, o almenys germana de militant de la CNEC de Vives. I Elena García Melero, que recordo, mentre jo estava tancat en aquell hospital per ordres de Puigdemont i Junqueras, aquella hermosa festa on van fer, recordeu que tocava la guitarra? Doncs qui hi havia en aquella festa? Elena García Melero, de TV3, que ara ens porta Stulins per rebentar el procés, Joan Laporta, que va estar al PI i que va rebentar reagrupament acostant Simón i al final anant-se'n, cosa que va rebentar reagrupament, Carles Puigdemont, posat a dit per Espanya gràcies a Joan Vives i a l'empat a 1.500 de les CUP, Pilar Rahola, rebentadora d'Esquerra a favor d'Espanya creant el PI i que ara cobra una pasta per dir generalitats, i Trapero, que en aquell moment encara no era major i que després li van fer i que ara és heroi. Que curiós, no? Tots aquests amiguets es reuneixen, toquen la guitarra una mica i tots promocionats i tots som clau central en l'estafa del procés. Doncs
Si heu aguantat fins aquí, estem arribant al final d'aquest programa. Només dir-vos que encara que parlem molt temps del que s'ha de canviar, això té dues parts i no podem crear el que estem creant amb la resistència, que és un projecte potent que declara la independència de Catalunya amb gent nova, sense desmuntar la mentida que ens han venut des de fa 40 anys. Aquest procés era tot mentida, no podia acabar bé, alguns de nosaltres fa anys que ho dèiem, i ara hem arribat a aquest punt. Sou milers i centenars de milers que sabeu que tot és mentida i necessiteu una opció que us retorni la il·lusió. Aquesta opció existeix i és la resistència independentista catalana, de la qual tinc honor de formar part. Hem aguantat la traïció dels nostres líders, estem tornant la il·lusió a totes les persones que es posen en contacte amb nosaltres per veure's personalment. Nosaltres mantindrem per tot Catalunya entrevistes amb les persones que us veieu capaç de portar diners, contactes o pugueu ajudar d'alguna altra manera a la resistència. Això ho hem començat a fer, tingueu paciència perquè no volem veure'ns amb tothom en persona i no donem abast. Estem guanyant amb tots vosaltres que sabeu que això és mentida però necessiteu una nova il·lusió, amb tots vosaltres, amb tu i amb tu i amb tu i amb tu. Traurem els 10.000 líders i d'aquests 10.000 líders entre 68 i 135 escons per declarar la independència. Visca Catalunya lliure! Això és Ràdio Adrià, des de Barcelona a la Catalunya lliure. És una producció de KA Radio.